vale, se me n'està desenvolupant un amic molt raro. I quan vaig veure que eren parella vaig pensar que bé, lloc més raro en el que hagis follat mai. És que només de pensar-hi ja tinc ganes de vomitar. Hola, xutxets! Avui us portem un vídeo molt esperat que hem vist als vostres comentaris que dèieu quan portareu la segona part de... I avui us portem la segona part de 100 coses sobre nosaltres. Bravo, bravo. Ambicioses i intentant respondre 100 coses sobre nosaltres només amb un vídeo. Vam tardar com 3 hores i vam dir, mira, és igual, arribem a 50 i ja farem part 2, així que... Comencem! És que clar, ara això sí que mola, perquè no me'n recordo gens de les preguntes que ens vam fer. Estiu o hivern? Estiu. No ho sé. En sèrio, no. Ja, tio. Anava a dir estiu i no entendria ningú que respongués hivern. No, sí, potser sí, estiu. Però molta calor no m'agrada. Però estiu. Bueno, tu, Joan, estiu, no? Ja Clarament. Vale, última cançó que hagis escoltat. Es diu Musa, de l'Alu, i no sé qui més. Estic fent una llista de l'estiu, Núria, necessito la teva ajuda. Acabo de mirar-ho perquè no me'n recordava i és que aquest matí m'he aixecat intensa, la de Wish You Were Here de Pink Floyd. Ai. La de I wish you were here. És com tan intensa, bueno, no sé. Nens, ho sento, no me'n recordo. Núria, la que ens estaves cantant fa un moment. Quina era? No era d'en Quevedo, No i és després t'has posat a cantar la d'en Quevedo, però... És igual. És igual, no ho sap. Algo de reggaeton. Va, següent. Alguna que m'ha sortit al TikTok i ja està. Si poguessis triar un color d'ulls, quin seria? Jo em quedo amb el meu, amb el que tinc ara mateix. Perquè verd quasi no té ningú, és especial. Jo tinc els ulls de color mel, diuen, tot i que els voldria més verds. O sigui, m'agradaria que sempre estiguessin com quan em toca el sol. Jo estic contenta amb els meus ulls. Sí que penso que el verd és més maco que el blau en ulls. Dones bons consells? Bona pregunta, eh? No sé, jo crec que no dono mals consells, però poder a vegades dono consells que la persona no vol escoltar. Penseu que dono bons consells? Sí. Sí que penso que ho has definit prou bé. O sigui que si tu realment una cosa creus que és un bon consell, per molt que a l'altra persona no li agradarà sentir allò, tu ho diràs. Vale, crec que ja sé definir. Tipo, crec que dones bons consells, el que passa que sí que, rotllo, no t'estaràs com molta estona aconsellant a una persona. Rotllo, si algú té un problema i et demana ajuda, o ajudes a una amiga teva, li diràs com les coses com tu creus que la pots ajudar. Però a partir d'aquí, sí. No t'hi estaràs molta estona, m'entens? Desenvolupant, no sé com dir-ho. Jo crec que sí que dono molts bons consells. Jo no sabria dir si dono bons consells, o sigui, l'únic que puc dir és que sento que m'hi esforço bastant a l'hora d'aconsellar les persones. Jo el que anava a dir de tu, dels teus consells, és que crec que sí que dones bons consells i que ets molt calmadora, no sé com dir-ho. Jo crec que ets molt positiu. Por més gran. Jo diré que soc bastant poruca, o sigui, abans et puc dir tipus, la por a la foscor, la por al mar o aquestes coses, però ara diré que la por més gran és el pas del temps i que es morin els meus pares. Sí, és la por a un ésser estimat. Jo crec que la meva por més gran és quedar-me sola a la vida. És que no sabria dir ara mateix quina és la meva por més gran. Que el teu home et cargui el pal. Sí, és que aquesta ha estat com la meva por més gran tota la meva vida, però he de dir que curiosament des de que estic en una relació ja no és com la meva por més gran. Per fi! Oh, que bé! Mania raro. Vale, se me n'està desenvolupant un amic molt raro que he de dir que no puc suportar escoltar els reels o tiktoks de l'altra gent o Insta Stories. Si jo estic allà i no ho estic mirant jo, em posa negre. A veure, jo sí que és veritat que una manera molt gran que tinc és el terra brut i veig molt com la brutícia del terra, però he de dir que una cosa que m'està molestant molt últimament és els sorolls del matí, quan jo m'acabo de despertar que algú estigui fent com exageradament sorolls, saps? Jo la mania més rara que tinc crec que és el malic. Em fa molt de fàstic els malics. És que només parlar d'això ja m'entra unes ganes de vomitar molt extremes. Això és, no puc veure que algú se li intenti tocar. Pipí al mar o a la piscina? Pues al mar. Amb dues. A veure, anava a dir, és broma. Aviam, jo crec que tothom algun cop ha pixat en una piscina. I qui diu que no, menteix. Jo bastant suc. Bueno, però dic tipus que tothom.
ho ha fet algun cop, però és una cosa Clar que no que es sí. diu. En plan, no es diu, però a veure... Preferia el mar, perquè a sobre va bé. Però jo se m'ha desenvolupat el pipí vergonyós, que és que davant d'altra gent no puc pixar no em surt, no és que no vulgui, no és que em faci vergonya, tipo, de veritat, me la sudo, és que no me surt, i jo crec que poder hi ha gent que no ha pixat mai a una piscina per això del pipí vergonyós, perquè a mi m'ha costat pixar al mar a vegades tinc tanta gent al meu voltant. Mental o emocional? Jo crec que ho soc bastant tot. Una barreja, 50-50. Jo no ho sé, no em sé definir amb això. Jo crec que clarament sóc molt més emocional que Ja, és que jo potser és la meva lletra, jo la vaig escriure. Bueno, A mi em devia sí. semblar una pregunta lògica. Ets mental o ets emocional? Jo crec que sóc emocional, però vull aparentar que sóc mental. Creador de contingut que segueixis molt. O sigui, jo ho tinc claríssim, és que el menciono a tot arreu que hem de mencionar un creador de contingut, però és que és Sembla que veritat. estic enamorada. És que de veritat, jo un dia li vaig dir, És Joano, el- podem parar de parlar d'aquesta persona que sempre... És el meu youtuber preferit, em miro cada dia tots els seus vídeos que fa i és l'Albert Blaio. Ué, per sorpresa de ningú! Va, jo diré dues coses. Com a vídeos de YouTube, em miro molt els vídeos d'en Colderiu, que vaig saber que és la parella marro de la mitja catalana, que també és una noia que penja vídeos, i quan vaig veure que eren parella vaig pensar que bé, vaig estar massa contenta. De Instagram, m'agrada molt els vídeos de la Juliana Canet, me'ls menjo amb patates. Jo no ho sé, aviam, jo sempre diria de Lucía, perquè sempre serà ella per mi, però també he de dir que he descobert a l'Almo Carrion, que fa uns molts grans te'ls vídeos, mires molt. edita molt bé, parla de moda, però no és com parlar de moda, és com que parla de tendències, de com, saps? No sé com explicar. Vale, jo vull dir un altre en aquest sentit de moda, que em miro molt els seus podcasts, que es diu Nugetxion. M'encanta aquesta tia, m'inspira molt. Balles bé? No. No. A veure, és que jo no vull dir que no, perquè és que jo havia ballat molt bé, saps, a la meva vida, jo havia fet ball. Jo en una discoteca puc fer el Saps? ball del cubata i em defenso i no semblo un monigot. Tipo, jo crec que si ara m'apuntés a una escola de ball, tornaria a ballar bé. Sí, jo crec que ritme és algo que ho has de portar dins. De Sí, veritat, això això jo ho vaig veure quan vaig anar a Brasil i m'intentaven ensenyar a ballar i em deien, solta bunda, que vol dir deixa anar el cul. I jo, no se solta, no hi ha manera de que faci aquests moviments. Vale, feina somiada que no sigui la d'ara. Jo la tinc claríssima, la sabeu perfectament vosaltres també. Ser correctora d'una guia de viatges, però ser la correctora que va a comprovar si el que es diu a la guia de viatges és cert o no és cert, o si encara, com actualitzar-la i corregir-la. Jo, el meu somni, bueno, dic el d'ara mateix, vale? Perquè sempre el vaig com modificant una miqueta. M'encantaria seguir tota la temporada del Barça sent la creadora de contingut d'Encat. Jo, una feina somiada, a veure, sempre he volgut ser psicòloga, però pensaré una miqueta més. Sempre he volgut ser secretària, és una cosa que Sí, hi ha jo molta també. gent que no entén, però m'agradaria com que vingués Em algú i sembla em digués, divertit. mira, pum, totxo de papers, i jo ordenar-los, això m'encantaria. Però també crec que m'agradaria ser mànager, Cosa més vergonyosa que ens ha passat com a grup. Vale, la meva cosa hipervergonyosa individual és que era petita, fa bastants anys, anava bastant passada de voltes. Vaig decidir que m'aniria amb el meu nòvio de l'època i vaig vomitar a totes les escales de la seva iaia. Jo crec que ja ho he explicat en algun vídeo, però un dia vaig estar fent caca molt negra i em pensava que moria, li vaig acabar ensenyant al meu nòvio perquè em pensava de veritat que tenia un problema i després vaig pensar que havia menjat arròs negre. Buah, jo el primer que m'ha vingut al cap és un dia que el meu pare em va venir a recollir i jo havia quedat amb un noi. I em pensava que el meu pare em venia a recollir a un punt X i de cop es veu que em venia a recollir a un altre punt i jo al despedir-me del noi pues, no sabia que hi havia allà el cotxe del meu pare ja mirant-m'ho i em vaig com començar a liar amb ell, però en plan que em vaig com pujar sobre seu rotllo A collibè i contra la paret, en plan, tremendament Per favor. horrible cosa que pot veure el teu pare. Home, uau. I de cop pujo al cotxe i em diu, què? Us heu ben despedit bé? Algo així em va dir, en plan. Em moro. Cosa més boja que heu fet juntes. Estàvem de viatge a Fuerteventura i vam veure un surfero super sexy, vale? En plan, extrem de sexy, en plan, Sí, vull sí, remarcar sí. que era tipus Era molt estereotip sexy. de surfero, en plan, cabell ros, llarg, buenoso. Un surfero, com te l'imagines, ell. I estava surfejant i estava amb les 8 nenes allà, rotllo,
només amb la calceta al biquini i tal, no sé què. I surt de l'aigua amb la seva taula de surf i ens diu "Hi girls!" I nosaltres, "Hola!" no sé què. I bueno, va entendre com que ens enteníem parlant en castellà. I total, que ens va convidar a la seva festa, que feia una festa, aquella... A la seva villa. La seva villa, no sé què, uau, la fiestote, no sé quantos... Espera, un moment, incís. Nosaltres portàvem 5 dies de motxileres. 5 no, 3, poder 3 dies. No estàvem per anar a una festa, saps? Vale, li vam dir que ens volíem dutxar a la seva villa i ens va dir, claro, xiques. O sigui, la cosa més boja és bàsicament haver anat en aquella casa, saps? Perquè... Vam ratllar els cotxes que havíem llogat. Vam arribar en un punt que no hi havia cobertura, No, i vaig feia començar a molta pensar, a mi ja se m'acaba el llagrimeto. Sí, vaig pensar, bueno, és que aquí ens poden agafar perfectament ara. El bo és que érem unes quantes, que jo crec que ells haguessin hagut de ser molts per fer-nos alguna cosa, però clar, anàvem a una festa que no sabíem res. Era un casoplote d'un milionari. En la vida he estat en un lloc semblant. El lloc més espectacular Maco. que hem anat mai. És que no és un lloc gran i d'Ikea, és un No. lloc gran i car. I vam arribar allà i a la festa no hi havia ningú. En plan, pobre noi, no sabem si s'havia inventat allò de la festa o No què. tenia amics. Però sí, no tenia amics. I vam fer la festa totes nosaltres amb ell. Jugador preferit de futbol. Que difícil. Pedri! Va, ara mateix en Rafinha, do Brasil, el capità, Rafinha... I l'Aitana, òbviament. La veritat, en Lamin m'agrada molt. Volia dir alguna que no es fos típic, però en Lamin... En Coversí, també ens agrada molt, l'estimem. Vale, quin plat cuines de puta mare? Truita de patates, que se'm dona massa bé. Em fa ràbia, perquè trobo que cuino bé en general. Però clar, si destaco per una cosa és per les truites. Sí. Peix al forn em queda Molt bé. Amb patata i ceba. Jo una amanida, perquè no sé cuinar. Va, anem a començar a fer-ho en plan rapidet, nenes? Que és que mireu la quantitat que tenim. Cançó preferida en català. Caic, de Gerard Quintana. Vale, ara mateix una cúmbia amb en Guillem. No ho sé, moltes, però diré por. Grup de música preferit. Bueno, jo diria l'Oreja de Van Gogh. Clar, jo diré, tipus, grups que he seguit molt a la meva vida. Clar. I jo no t'incloc, perquè hi anàvem amb tots els concerts que... La Raït. La Raït i Oques Grasses érem, tipus, les grandioses fans. Quina cosa t'ha fet més il·lusió aconseguir gràcies a Can Putada? O sigui, no és la d'ara mateix, però en l'època em va fer moltíssima il·lusió aconseguir, que va ser anar a jugar un partit de penya random amb tota l'equipació del Barça amb Estrella d'Am. Va ser una cosa que em va fer tanta il·lusió la primera vegada que vam anar allà, em vaig sentir tan famosa. O sigui, jo qualsevol cosa que sigui relacionada amb el Barça, òbviament, però per dir la que més recent m'ha fet més il·lusió és haver conegut a l'Aitano, Uau, haver parlat amb ella, que fos exageradament tan simpàtica i tan maca i tan agradable. I És que em donava la sensació que no tenia pressa, saps? Jo diré que tot el que vagi relacionat amb la Dulceida, doncs a mi m'ha fet molta il·lusió. Què menges de ressaca? El que es pot, olives. Jo, el meu ingredient estrella és burrata. És que només de pensar-hi ja És que tinc te'n ganes de poso vomitar. fatal. El gazpacho em sol entrar bastant bé. Hobby més estrany. No considero que tingui cap hobby estrany. A veure, jo sí que en tinc un que és una mica raro, que és informar-me o mirar vídeos sobre accidents d'avió i així, i ara he entrat en el món dels accidents de barco. No sé per què sento que si m'informo de com sobreviure Ja està aquestes bé, això. situacions, doncs estaré més preparada quan agafi un vaixell o Sí, un i avió, també ja està. molestarà més quan es viatgi amb ella i començarà a explicar totes les coses d'aquest tema. Animal preferit de Barcelona. Els Jo. lloros, els lloros. Ai, jo també lloro. És que entre rata... Però també hi ha gossos. Però tipus els lloros perquè hi va haver-hi una Sí. epidèmia. Són agapornis, els verds aquells que estan als arbres. Ens podem enrotllar menys? Us depileu? Sí. Malauradament. Sí. Una green flag. Nostre. Jo crec que organitzo molt bons plans. Sí, ets creativa. Em considero una persona molt detallista. De sincero. És Va, que ja jo està crec- bé, empàtica i sincera. Xarxa social que més utilitzes? Siguent honesta, Instagram. Jo també Instagram. No, jo igual. És que... Què no faries ni per 1.000.000 d'euros? Poques coses, eh? Jo matar algú. En Va. plan, matar algú que no s'ho mereixi. Sí, perfecte, subscric. És que clar, són 1.000.000 d'euros, saps? Ja no sé, és que crec que poder tot el que impliqués bitxos
em donaria milió d'euros un només. atac de cor pel camí i no els podria gaudir el 1.000.000 d'euros. Jo ho passaria molt A mi malament. em fan passar una nit en una habitació amb 10.000 cucaratxes i jo crec que no surto d'allà. Què prefereixes, dissabte a la nit o diumenge al matí? Uah, aquesta vam tenir una discussió quan la vam fer. Sí. Sí. Sí, perquè la Joana deia com que ni una ni l'altra. En plan, sí, és que és just el que anava a dir ara. Jo prefereixo diumenge a la tarda. No, tu està... Jo prefereixo dijous. A preferir, jo al matí saps, aprofitar el diumenge, superxulo. Jo exactament igual que l'hora. Postres preferit, crema catalana. Tiramisú! Pastís de llimona. Tens germans? Jo no, elles. Jo sí, jo en tinc dos. En plan, elles són Dos les meves nens. germanes. I sóc la germana gran. Jo també sóc la germana gran i en tinc un. Has posat sortint de la pell? Jo no. Jo no. Jo no un cop, sinó dos. És una perruqueria de Brasil que no s'hi vaig saber explicar el que volia. Portava 2 mesos allà, no em sabia comunicar. Creus en Déu? Amb què, si no? Jo quan era petita sí, però ara ja no. I no crec en massa res que no sigui la ciència i coses que es puguin demostrar. Jo no crec en un déu personificat, sí que crec que hi ha alguna cosa, no sé exactament què és, però sí. Jo sóc una persona bastant crèdula i cada dia crec una cosa diferent, o sigui, realment una mica com bufa el vent, o sigui, tu m'explicaràs una milonga i poder me la crec i l'endemà ja no hi creuré. Lloc més raro en el que hagis follat mai. No. La Núria és poderosa. És que jo no ho sé, sincerament. Jo i la Núria vam tenir sexo allà mateix, separades, Sense saber-ho. en uns policlins, però jo vaig anar al de minusvàlids i la Núria a l'altre, dels individuals. Dia preferit de la setmana. Diumenge. Dissabte... Dissabte. Record més divertit que teniu juntes. Són coses que no podem dir com així en veu alta, però hem anat a cada lloc i hem hagut de fer cada cosa que ens partim el cul quan recordem coses que hem fet. És que ara no vull dir-ho en veu alta, però... No, però jo crec que record més divertit. De no feina? Sí, és una cosa que ens va passar a Amsterdam. Una cosa que sempre portes al bolso. Jo mocadors, sempre tinc mocs. Hivern, estiu, tardor, primavera. Jo no és una cosa, sinó que és sempre un bolso gran amb moltes Ai, coses. sí. Tu de cop et puc treure un tanga com una sabata. Jo, crema de mans i cacau. Viatjar per tot el món i no poder tornar a Catalunya o al revés. Jo crec que no tornar. marxar. Hòstia. A mi em tira molt la meva gent. És veritat, és veritat. Jo no i marxo, les jo no meves marxo. coses, Jo també. Quants cops t'has enamorat? Jo personalment he viscut l'amor de diferents maneres, en tots els casos. Ara sento que és l'amor més pur i bonic que he viscut mai, per tant, si conto aquest tipus d'amor, diria una. A veure, una cosa, vale? Jo diré 3 i jo durant molt de temps havia dit 2. Perquè sí que quan ho recordes, com que eres més petita i tal, dius, vale, doncs això no era enamorament, perquè després ho he viscut. Però és que, tio, si en aquell moment ho senties com que estaves enamorada, jo crec que no pots dir que no hi vas estar-hi. Clar, jo per mi és diferent el que jo ara diria de cops que m'he enamorat que cops que he sentit que he estat enamorada. Jo igual. Perquè ara faig balanç Jo igual. i sí que puc veure que per molt que aquell moment jo pensava que jo era estar enamorada, realment no ho era. Creus en els signes del zodíac? 100%. No. Vale, no parlaré gaire del tema perquè després ja ens enrotllem molt, però diré tipus que sí que crec que té una influència que no determina com tu ets, però condiciona molt la teva personalitat. Òbviament influeixen també on has nascut, com t'han educat, bla bla bla, però tindràs més predisposició de ser una manera si ets d'un signe o d'un altre. I he de dir que no hi creia gens, de cop un dia pues, vaig començar a investigar sobre el tema i em van passar coses o vaig començar a veure com eren les persones que jo em relacionava i quin signe tenien i a fixar-me en coses i vaig començar a creure-ho perquè veia coses que tenien lògica i ara hi crec bastant, allò que sí. Quin signe ets? Uau! Quantes probabilitats hi havia Molt de que passés poques. això? Jo sóc escorpí, el millor signe, igualment que no en tenc ni puta idea dels signes, però per mi, evidentment, tots els escorpins que he conegut a la vida són super ben parits. Jo sóc Tauro, també per mi els Tauros són el millor signe del món. Jo sóc cranc, també signe increïble, només diré 2 persones que també ho són, que són Messi i Lamine Yamal. Sèrie o pel·li que més t'ha obsessionat? La reina del flow. Vaig estar obsessionadíssima. Sí que ho estava. 2 temporades de 80 episodis cada temporada, uau. Jo he estat molt obsessionada i molt enganxada amb Com defender a un asesino. Jo sóc molt poc de mirar sèries. La sèrie que m'he mirat és Juego de Tronos. És com
l'única sèrie que m'he mirat com 3 vegades i el primer cop que la vaig veure vaig estar una setmana i mitja que no vaig sortir pràcticament de casa, no vaig anar a la universitat, no vaig fer res, només vaig mirar Juego de Tronos. Quants cops cagues al dia? Uau, això també ho hem parlat avui. Depèn, és que depèn. Entre un mínim, 3 màxim. O sigui, el meu resultat està... no sé com dir-ho, tinc problemes intestinals i la meva mitjana està a 10 al dia. Jo també crec que com tu, no, entre 1 i 3. Jo el que no puc entendre és la gent que un dia no caga. Jo m'he aixegut i en plan, no hi huevos de retenir-ho a dir. Però mira, una cosa que a mi em passa, jo sóc molt de cagar al matí. En aquestes 1 i 3 és màxim fins les 3 de la tarda. A partir de les 3 de la tarda rarament faré caca. Tu, ties, això és molt fort. Què? Potser no ho hem barrejat bé, ja està. Quan prefereixes cagar? No, és molt fort. Doncs pues mira, jo al matí. Jo és que preferir, com que cago sempre, jo què sé, el preferir cago a tot arreu. Jo sobre és que no puc aguantar la caca, és que, no sé, prefereixo a casa. Jo al matí, però el de casa m'és absolutament igual. On em posis un foradiu. Hòstia, ben bé. Joc de taula preferit. El Rumico. És que el Rumi és molt divertit. Sí. Però el Monopoly també. Gust de gelat preferit. Coco! Llimona. Però mai el demano. És com que és el meu preferit, però és que n'hi ha tants que dius. Que interessant aquest de Kinder Bueno. El meu gust preferit sempre ha estat vainilla, però en plan... Perdó. Però no em demano ja gelat de vainilla. Aquesta no la faig, vale, m'agrada la llimona. Que és com et veus aquí 5 anys, perquè això ho hem fet en un vídeo sencer de YouTube. Imagina el que tardaríem a estar aquí. Manera preferida de relaxar-te. Home, preferida un massatge. No us compro la resposta i desenvolupem una manera preferida. Gratis. Sí, algú que estàs estressat un dia i faràs i et relaxarà. Vale, jo netejar. A mi em relaxa moltíssim netejar. Ja, és que jo què sé, depèn del dia, saps? Si fa sol, tal qual, doncs mira, segur que em relaxaria molt anar a la platja, estirar-me, que em toqui l'airet, posar els peus a l'aigua. Una dutxa d'aigua calenta em sembla una cosa exageradament relaxant. Cita ideal. Quedar per la tarda, anar a passejar, seure en un... És una cosa així normal que puc fer un dia qualsevol, Fer una cerveseta, una Coca-Cola, unes olives, unes Hildes, i després anar a sopar a un sushi, a un bufet, sortir a rebentar i tornar caminant a casa. Jo, és que... Són coses que fem. Sí, són coses que fem, vull dir, és ben bé... Sí. Ai, doncs per mi una cita massa xula seria anar a veure el Barça i anar a sopar després. De l'1 al 10 com estàs avui? Mira, avui m'he aixecat bastant a 6 i el dia ha anat millorant i ara estic tranquil·lament un 8 i mig. Jo estic a 8. Jo m'he aixecat bastant tirant a suspès. Però sí que opino com tu, no? Que ja hem anat aixecant el dia a poc a poc. I ara un 6,9, que és gairebé un 7, està molt bé, hem aixecat molt el dia. Quines 3 coses t'emportaries a una illa de És molt bona, és molt pregunta. A veure, vale. Sí, clar, bueno, doncs jo m'emporto a 3 persones, mira. Vale, doncs et quedes sense res. Sí, sereu. Pots fer-ho. Vale, però allà a la illa. Pues 2 persones i un machete. Jo m'emportaria a una persona que sapigués sobreviure perquè jo sola em moro, em torno molt loca i acabo parlant amb les palmeres, no. I home per procrear, no? Bueno, no hem pas dit, això no s'ha pas dit. Bueno, t'ho estic preguntant jo. Després, aquelles 2 pedretes que pots fer foc, una lona per fer una bona cabanya. Jo poder m'emportaria, tipus, per una banda, el meu nòvio, per emportar-me'l, i després, per altra banda, tipus, 2 experts, rotllo, un expert d'aquests de construir, tipus, que fos com massa bo en construcció, i l'altre, un expert de crear menjar a partir de coses de la naturalesa. Canvio la lona per un ham. Bueno, nens, ja hem acabat. 50 preguntes. Uau. Jo crec que ja ens coneixeu moltíssim més d'abans de començar aquest vídeo. No, abans de començar els 3 últims vídeos de YouTube, jo crec... Ens estem passant. Like, subscriviu-vos, comenteu... Nosaltres llegim els comentaris de YouTube, I responem. I envieu-li a tots els vostres amics que creu. Si creieu que ho han de gaudir igual que vosaltres, feu-ho. Fins dijous que ve! Adéu, xutxets!